Ara acabo de fer una piulada dient que abans jo a Tarragona i aquí en aquest local hi venia a fer d'historiador habitualment, i ara des de fa un temps hi vinc a fer de president d'Esquerra. Quan feia d'historiador no tenia cap escrúpol a ser una mica provocador, fins i tot molt provocador. Ara que sóc president d'Esquerra representa que hauria de tenir algun escrúpol afegit, que no sempre tinc. I en aquest ambient d'unanimitats i d'aprovacions unànimes de les ponències polítiques i organitzatives, no sé si ser provocador és un valor o un demèrit. Mentre ho decideixo, explico alguna cosa. Tots vosaltres sou perfectament conscients de la situació econòmica del país i sobretot d'aquella part que us afecta més generacionalment, l'atur juvenil, etc. I per tant no m'hi extendré gaire amb les dades. També és veritat, però, que hi ha moltes coses que el nostre país continua fent molt bé i algunes també us afecten generacionalment, us afecten en la vostra franja d'edat. Algunes de les coses que fan millor el nostre país, per exemple, és la recerca universitària i som un referent a nivell mundial en aquest àmbit. Tot i així, també és evident que hi ha amenaces importants per aquesta capacitat que hem demostrat i continuem demostrant. Una d'aquestes amenaces, deixeu-m'ho explicar des de la meva perspectiva de professor universitari, és que els sous de molts dels professors, les nòmines que les universitats paguen a alguns dels seus professors, o que almenys algunes universitats paguen als seus professors, surten dels projectes de recerca, perquè les universitats no tenen diners per pagar les nòmines si no es traien els diners dels projectes de recerca. I evidentment això és una amenaça a una de les facetes que millor desenvolupem com a país. Vosaltres us trobeu, alguns de vosaltres almenys, en l'àmbit universitari. I és evident que si no som capaços de sortir-nos en bé en aquest àmbit, tindrem moltes dificultats de cara al futur. El país espera moltes coses de vosaltres, segur. Les espera de vosaltres encara que només sigui perquè sap que no les pot esperar totes de nosaltres. No sé quin dia ens en sortirem. Estic convençut que ens en sortirem com a país. Ho intentem cada dia. I si m'ho permeteu simplificar-ho molt i molt i molt, en aquest país hi ha una gent que podria fer-ho, pel que tots sabem que caldria fer, però que malgrat que podria, no vol. Hi ha una gent que voldria, nosaltres voldríem, però malgrat voler-ho, no podem. Per tant, tenim un doble camí possible, que no és pas incompatible. De fet, pot ser, aquest doble camí pot ser molt compatible. O convencem aquells que podrien i no volen de que vulguin, o bé, aquells que voldríem però no podem, ens preparem per poder. Aquest doble camí no és incompatible, però pot ser perfectament, que mai acabem de convèncer aquells que podrien de que vulguin. I que, per tant, aquells que voldríem però que encara no podem, ens haguem de preparar de debò per poder. Si ens hem de preparar de debò per poder, segurament no ho farem tan ràpid com voldríem. I vosaltres tindreu moltes oportunitats de participar-hi de forma protagonista en aquesta aventura. I hem de ser conscients de que és possible que en els propers mesos o en els propers anys, esperem que pocs anys, tinguem al davant nostre una oportunitat extraordinària, o com a mínim la millor oportunitat que hem tingut en dècades i potser en segles, i que sobre les nostres espatlles hi descansa la responsabilitat de si estarem a l'alçada d'aprofitar aquesta oportunitat. No en tenim cap garantia, eh? Cada vegada que hem tingut una oportunitat més o menys semblant, cada vegada que l'hem tingut, no l'hem sabut aprofitar, o no l'hem pogut aprofitar, o no ens l'han deixat aprofitar. Si ens haguéssim de basar en l'experiència històrica, el resultat de l'aventura
malauradament, ja el coneixem, fracassarem. Per tant, si no ens hem de basar en l'experiència històrica, o malgrat basar-nos en l'experiència històrica, volem tenir alguna esperança raonable de victòria, i estic convençut que sí que volem tenir-la, ens cal o bé que l'oportunitat sigui molt més favorable de cap de les que hem tingut fins ara, o que nosaltres siguem molt millors del que sovint hem sigut. És difícil pensar, fins i tot des de la perspectiva adolescent, que sempre tendeix a ser relativament optimista sobre un mateix, és difícil pensar que caps del que estem en aquesta sala serem gaire millors que alguns dels que ens han precedit. Per tant, si la nostra esperança no es basa en la capacitat extraordinària d'un de sol dels nostres, la nostra esperança s'ha de basar en la capacitat acumulada de tots els nostres. Vosaltres sou una organització política i suposo que inevitablement, i m'imagino que això és bo, teniu la percepció de que és possible, potser fins i tot teniu la percepció que és segur, que com a organització política jugarem un paper decisiu. Però no és segur. Com podem maximitzar les nostres possibilitats d'èxit? En la mesura que vosaltres, tots nosaltres, siguem molts. La nostra fortalesa dependrà de la nostra capacitat d'infiltrar-nos capilarment, de ser presents, d'estirar, d'integrar, d'escampar-nos tota l'hora, cap a fora i cap endins, de la nostra organització. Necessitem sumar amb molta gent. I necessitem sumar-la en molts àmbits, no només en l'àmbit polític, encara que l'àmbit polític sigui decisiu. L'àmbit polític serà necessari en la victòria, sens dubte, però no serà suficient. Vosaltres, en la vostra ponència política, teniu un capítol dedicat al concepte socialisme. Als anys 70, el món occidental s'enfrontava a una gran crisi econòmica, en alguns aspectes més severa que l'actual, en d'altres no. En aquella època, tothom creia que el capitalisme estava en una crisi irreversible, o gairebé tothom. Si algú hagués hagut d'apostar, especialment en el nostre país, qui sortiria guanyador de la confrontació entre el bloc soviètic i el bloc occidental, la majoria hauria apostat per la victòria del bloc soviètic. Els signes de feblesa del bloc capitalista eren enormes. La retirada nord-americana a la guerra del Vietnam, la victòria comunista a tot l'Indochina, la crisi del petroli, la inflació desbocada en els països capitalistes, l'estancament de la producció, l'increment brutal del número d'aturats en molts països capitalistes, la revolució iraniana, la ruptura de les aliances proamericanes en el proper Orient, la invasió soviètica de l'Afganistan, la proximitat soviètica a les costes de l'oceà Índic, els indicadors eren múltiples. En aquell context, el secretari general del Partit Comunista Italià, Enrico Berlinguer, parlava de la necessitat de construir un discurs hegemònic. De fet, Berlinguer era un... Us ho explico perquè estic segur que us pot interessar molt. Berlinguer era un home educat, entre molts altres àmbits, llegint a Gramsci,
I Gramsci parlava de la necessitat de la construcció d'un discurs hegemònic en l'àmbit polític, en l'àmbit social, en l'àmbit cultural. De fet, Gramsci era un bon marxista i la idea de la necessitat de l'hegemonia en tots aquests àmbits neix directament de Marx. Si nosaltres volem guanyar, haurem de ser hegemònics en tots, o almenys en gairebé tots aquests àmbits. Necessitem discurs hegemònic en l'àmbit polític, en l'àmbit dels mitjans de comunicació, en els àmbits socials, en els àmbits econòmics, culturals. I atès que és probable que en alguns d'aquests àmbits no siguem capaços de tenir-hi l'hegemonia, és imprescindible que almenys en gairebé tots els altres sí que la tinguem. Per tant, necessitem desesperadament que la nostra organització, que és Esquerra Republicana de Catalunya i que la GERC, contribueixin a fer aquest discurs. Si al final la victòria depèn del fet que aquells que volem puguem, si acaba depenent de nosaltres, i és molt probable que acabi depenent de nosaltres, tenim molta feina per fer i tenim molta gent per sumar. Com sumem? Sumem amb el discurs, sumem amb les paraules, sumem amb discursos més o menys brillants, però tot allò que podem sumar amb paraules i amb discursos, fins i tot si són brillants, tot allò que puguem sumar a través d'aquesta via serà insuficient. No n'hi haurà prou. Hem de sumar per molts altres àmbits. Hem de sumar també, i en gran mesura, per la nostra proximitat a la gent, per la nostra proximitat al carrer, a les universitats i als instituts, a les fàbriques, en els sindicats, en les organitzacions empresarials. Hem d'estar a prop de la gent. I tu no estàs a prop de la gent quan li fots la tabarra amb un discurs brillant. Estàs a prop de la gent quan pateixes amb ells, quan et preocupes del seu patiment, quan el comparteixes i quan fas tot el possible per aminorar-lo o curar-lo. Si m'ho permeteu, jo faig, i ara d'aquí una estona tornaré a fer, d'alcalde de Sant Vicenç dels Horts, una ciutat de 30.000 habitants amb la renda per càpita més baixa del Baix Llobregat i amb l'índex d'estudis universitaris més baix del Baix Llobregat. Què vol dir la proximitat de la gent? Vol dir estar al carrer, vol dir visitar totes les escoles, totes les aules, totes les AMPAs, tots els equips directius, tots els comitès d'empresa del municipi, tots, cada any, sempre, des de fa 10 o 12 o 15 anys, sempre. Això és estar a prop de la gent, integrar-los, tenir-los al teu costat, escoltar-los, donar-los un paper protagonista, perquè si no ningú no voldrà venir amb nosaltres. Ens hi juguem molt, per exemple, en l'àmbit educatiu, i alguns de vosaltres esteu a l'institut o teniu germans que hi són o coneixeu gent que hi és. I els nostres instituts l'any que ve tindran dificultats molt severes per fer coses molt importants. Les ràtios d'alumnes per aules s'incrementaran. No hi haurà diners pels plans d'entorn educatiu. I pel camí ens hi deixarem molta de la nostra gent. Són gent nostra, els volem amb nosaltres, els necessitem amb nosaltres. Des dels nostres àmbits de govern, com per exemple un ajuntament, farem de tot i més per posar els diners necessaris per substituir aquests plans d'entorn educatiu i continuar-los fent al marge de l'Estat. I això ho haurem d'explicar. Portem les universitats, en aquest cas la Politècnica, en el nostre municipi i fem programes perquè
joves de segon cicle de secundària d'ESO que estan a punt d'abandonar els estudis i que demostren alguna capacitat notable o especial en l'àmbit tecnològic o científic, participin en projectes tutoritzats per la Politècnica. Reduïm el fracàs escolar. Aconseguim que gent que aniria a inflar les llistes de fracassats escolars acabin matriculant-se a la Politècnica i convertint-se en enginyers. És un bon servei que fem al país i que els hi fem amb ells. D'exemples com aquests en podríem posar molts, els projectes d'aula oberta, els projectes aprenent. Tot això és determinant per guanyar-nos la confiança de molta d'aquesta gent, de molts d'aquests joves, dels seus pares, dels seus mestres, dels seus professors. I segur que vosaltres hi teniu un paper molt rellevant a jugar. Molt rellevant a jugar. No només en aquest àmbit, en molts altres. Si hi som, si els escoltem, si els tenim a prop, si ens en preocupem de veritat, si vosaltres sou capaços d'influir perquè els regidors del vostre partit o els alcaldes del vostre partit hi siguin, hi participin, hi escoltin, ens estarem acostant a la victòria. Potser això sembla poc heroic, però en canvi és del tot decisiu. Hi hem de ser, i hem de ser cada dia, i vosaltres hi heu de ser. Si el millor dels vostres discursos no són paraules, sinó fets, si el millor dels vostres discursos no són paraules, sinó gestos, decisions, implicacions quotidianes, guanyarem. Guanyareu. Això és el que el país espera de nosaltres. Potser inconscientment encara, però espera això. Si som capaços de guanyar a Sant Vicenç dels Horts, hauríem de ser capaços de guanyar a tot arreu. I si no guanyem a tot arreu, ens hauríem de preguntar què ens falta, què ens manca, què és allò que no estem fent per guanyar tot arreu. Perquè, insisteixo, si guanyem a Sant Vicenç dels Horts, vol dir que podem guanyar tot arreu. No sé si aprofitar que estic amb vosaltres per fer una reflexió que potser no us toca a vosaltres, però que estic segur que vosaltres sabreu transmetre adequadament. Aquesta setmana parlava amb una persona més o menys rellevant, ho he fet amb diverses, de diversos municipis metropolitans. I em deien, bueno, però què heu fet a Sant Vicenç dels Horts que nosaltres no estiguem fent? Jo deia, no ho sé ben bé, però quanta gent del Real Madrid teniu a la vostra secció local i a les vostres llistes electorals municipals? Ah, no, cap. Doncs hi ha alguna cosa que no fem bé. Quants presidents de comitès d'empreses dels vostres municipis estan a les vostres llistes municipals? Ah, no, d'això no ho gastem. Som molt d'esquerres, però presidents de comitès d'empresa no ens hi tractem. Doncs això no ho fem bé. Si el vicepresident d'un comitè d'empresa de 95 treballadors de Sant Vicenç dels Horts, president de la secció local d'UPyD, sí? UPyD, ara és independentista, no és perquè li hem fotut la tabarra amb discursos independentistes, és perquè ens hem arremangat al seu costat per salvar els llocs de treball de la seva fàbrica. I n'hem salvat més de la meitat. I els hem salvat amb plans de viabilitat, negociant amb empreses franceses, italianes, turques, xineses i amb el govern d'Algèria, i els hem salvat quan ha calgut, agafant una excavadora de l'Ajuntament i obrint una trinxera davant de la porta de la fàbrica perquè no s'enduguessin les màquines.
I quan van dir, però i amb quina excusa obrim una trinxera? L'alcalde de Sant Vicenç dels Horts va dir perquè hi ha una fuga d'aigua. I quan li van dir, però és que no passa cap tub d'aigua per aquí. I vaig dir, no n'estic segur, però em sembla que sí. I en tot cas ho estudiarem. I potser d'aquí uns mesos arribarem a la conclusió que no hi havia cap tub d'aigua. Però no s'hauran endut les màquines. I van dir, però si fem un forat... i resulta que no hi ha aigua, diran que no hi ha aigua. I vaig dir, si cal, cada nit hi fotrem 3 o 4 o 10 galledes d'aigua i us juro que el forat estarà ple d'aigua. La gent vol això de nosaltres. Gestos, fets, decisions, compromisos. Ens vol al seu costat, ens necessita al seu costat. La gent pateix, pateix molt i vol saber que hi ha algú que està disposat a fer gairebé impossible perquè deixin de patir. Aquest és el millor dels nostres discursos. Aquest és el discurs que hem de fer cada dia. I si el fem, guanyarem. I vosaltres hi jugareu un paper protagonista en aquesta victòria. Moltes gràcies.